desde Irving somos conscientes de que se conserva aquello que se conoce. Y en base a esto, y que llevamos trabajando muchos años con la portera balear, decidimos en su momento elaborar un material divulgativo, una herramienta eficaz que narra todo el ciclo biológico del animal y que va contando un poco su vida. I així és com neix el curt Virot Petit, Ara o Mai, una animació que descriu també l'estat actual d'aquesta au marina, en perill crític d'extinció i els principals problemes als quals s'enfronta, com per exemple l'amenaça dels moixos i les rates en els seus nius. En el relat audiovisual també es descriu la tasca que realitzen persones com en David. Els tècnics visiten periòdicament les colònies. Realitzen un seguiment reproductor i determinen la presència de depredadors. A més, col·loquen dispositius de seguiment remot per tal de conèixer els seus patrons de moviment. També es realitza un marcatge amb anelles d'identificació tant en adults com en polls ja desenvolupats. La llàstima és que no arriben bones notícies des de les colònies. Però veiem que els animals que estan marcats amb anella van desapareciendo. O sea, se supone que tiene una tasa de vida de 20 o 30 años y llevamos solamente trabajando 10 años. També investiguen les àrees importants d'alimentació del virot petit, sent les aigües balears una d'elles. I con esta información crear futuras zonas de protección para la especie. Y en el caso de aquí, de las Islas Baleares, todo lo que es la costa de Puerto Colón, sabemos perfectamente por observaciones con telescopio que es un lugar muy importante y estaría muy bien que el día de mañana fuese una cepa. Cada any desapareix un 14% de la població reproductora d'aquesta au. Per a en David encara hi som a temps d'ajudar-la i té clar el que li agradaria contar-nos d'aquí a uns anys. És que el conjunto de la societat de les Illes Balears reconociera a esta especie como parte suya, de su cultura. Entonces, evidentemente, cada cierto tiempo hacemos análisis demográficos y estaría muy bien que esa curva de caída girase hacia arriba. ¿Cutículas?